El grup de iaies i iaios de Tortosa per la llibertat i els drets humans ens constituïm a Tortosa el 15 de març del 2018 amb 13 persones assistents després de la celebració d'una reunió informativa fent taca d'oli per part dels avis i àvies de Reus per la llibertat el dia 7 de març al Casal Cívic de Ferreries. Manifest dels iaies i iaios de Tortosa per la llibertat i els drets humans. Decidim tirar endavant aquest projecte reivindicatiu i pacífic amb la vocació de denunciar els injustos i arbitraris empresonaments per part del poder polític espanyol, fent servir el braç executor del poder judicial dels líders de la societat civil. També volem denunciar el fet d'haver forçat a l'exili el legítim president de la Generalitat, el molt honorable Carles Puigdemont, a consellers i exdiputades. Acordem fer trobades cada dilluns a la plaça Alfons XII de Tortosa, davant el veí que toca el cant dels ocells amb el saxo i donar unes voltes a la plaça en silenci portant una peça de color groc, que és el color que ens identifica. Els punts bàsics en què ens fonamentem són els mateixos de Reus i altres localitats i els enumerarem així. Primer, les iaies i iaios de Tortosa per la llibertat i els drets humans denunciem l'empresonament preventiu de tots els presos polítics i l'exili forçós a què s'han vist obligats els representants legítims del govern català. Les iaies i iaios de Tortosa exigim la llibertat dels nostres presos polítics. Les iaies i iaios de Tortosa continuarem manifestant-nos fins que deixin en llibertat els presos i puguin tornar els exiliats. Els iaios i iaies de Tortosa defensarem sempre els drets humans. Les iaies i iaios de Tortosa estem oberts a tothom que s'hi vulgui afegir a la nostra causa sense límit d'edat mentre recolzi el nostre programari. L'edat avançada de la majoria dels membres del grup permet fer palès a la societat de la importància de la saviesa, prudència i serenor que dona una llarga experiència de la vida. Per tant, aquests col·lectius té la voluntat de conscienciar el país dels greus dèficits democràtics de l'Estat espanyol i el desig de deixar els que vindran darrere nostra una societat més justa, plena i lliure. Visca Catalunya!